quan vaig fer l'exposició, o sigui, jo no la volia fer, no tenia pensat fer-la perquè hi ha molta obra que ja havia exposat abans, és la que tinc aquest cantó de paret. Però llavors diu, cony, que el poble ha crescut molt, que hi ha molta gent que no l'haurà vist i, bé, doncs, tot això. I llavors, els dibuixos que tenia, que no havien vist més la llum des de l'any 58, 54 i tal, doncs això em va animar doncs, a fer l'exposició. La part de dibuixos, els anys 51 vaig començar anar amb l'Hurtado, a Manresa, que per mediació de mossèn Joan. I llavors doncs, vaig començar a fer aquestes làmines, tot amb llapis i carbó. I bueno, doncs, llavors ho vaig tenir de deixar estar perquè va morir el meu pare i havies d'ajudar a casa. En fi, ho vaig deixar estar. I llavors doncs, va venir doncs, que vaig posar a festejar, casar-te, amb canalla i treballar i no em podia pas entretenir a dibuixar, encara que m'agradava molt. I quan em vaig jubilar, llavors, doncs, vaig dir amb la Teresina, dic, escolta, havia pensat d'anar a Manresa a escola de dibuix. Estàs carregat de punyetes. Cony, mira, què vols que et digui? Jo m'agrada. I vaig començar així. Em vaig informar a veure quin mestre hi havia que pagués la pena, doncs, i em van aconsellar el Barés i vaig anar amb el Barés, o sigui que la part de baix dels dibuixos és del Barés, tot dels anys 61, 62 i tal, tot amb llapis i tinta. I llavors, doncs, un bon dia em va dir, per què no t'atreveixes a pintar tu? I jo pintant feia una mica de... m'impressionava una mica. Bueno, em va animar. Vaig agafar els pinzells i, bueno, hem arribat fins aquí. Ja dic, tota aquesta part d'aquí darrere ja s'havia exposat, em sembla que fa, el 2002 em sembla que era. I llavors he pintat poc, però llavors he fet tota la part que tenim al davant i he col·laborat cada any a l'exposició Sant Mateu. Sant Mateu fa una exposició cada any per la Festa Major i cada any he col·laborat perquè doncs, hi ha amistat amb aquella gent i cada any hi he participat. Bueno, doncs mira, tenim aquí obres d'oli sobre tela i llavors de pastel. Els retrats també m'hi he dedicat, però és que és molt delicat el retrat. Mira, si fas un paisatge i un arbre és més gros i tu ho fas més petit, doncs no s'aprecia. En canvi, el retrat, si per cas un ull et despistes de 2 mil·límetres, llavors ja perd la gràcia. De retrat, si quan anava llavors amb el Barés, doncs amb els que érem allà a l'escola, amb el curs, doncs li deia, a veure, qui vol que li faci un retrat? I gràcies a ells, doncs mira, em portaven una fotografia, feia el retrat, i els hi donava, o sigui que de retrat no n'hi ha cap. Els tinc, això sí, tirava una fotografia a cada retrat que feia i gràcies a això ara tinc un àlbum que hi ha els retrats aquí, no? Però llavors em dius de paisatges. Mira, aquí estem en una zona que no ho sé, no és gaire bonica, doncs no t'atreu massa per fer paisatges. Llavors ja havia provat de sortir. Però, bueno, has de fer cases de pagès, la meitat són abandonades, que bueno, dius, ah... I llavors, doncs, mira, veig un llibre de pintura o de dibuix, que veig una revista, que veig una postal, que m'agrada, doncs procuro d'imitar-la, imitar-la. I, bueno, amb això disfruto, senzillament. L'edat que tinc, ja no sé si per cas, perquè omplir això costa, perquè aquí hi ha bastanta tela. Bueno, la millor una exposició compartida, doncs, perquè n'hem fet diverses, és posat a Manresa, és posat a Sallent, Sant Mateu ja et dic cada any, però han sigut compartides també, que llavors dius, bueno, doncs mira, ja no n'hi has de portar tantes.
Però és que això, de temps ja en tinc, de temps, gràcies a Déu, ja en tinc. Llavors, no, jo no, amb l'inspiració no, jo no tinc d'inspiració. Jo que diuen, és que tant és d'inspirar. No, t'ha de venir de gust, t'ha de venir de gust. L'inspiració és quan crees una obra. Jo no la creu, jo la copio, senzillament. Sigui d'una fotografia, vaig a un lloc, tiro unes quantes fotos, que de 10 me n'agrada una, doncs va, faig aquella i punt. I així es vaig marxant. Molt bé, doncs vinga, enhorabona i vés marxant així, eh?